Bueno, doncs aquí estem pels mitjans petits. Sí, mitjans petits. A veure, aquest any, com sabeu, són herois i villanos. I no van gaire maquillats així en general. Sí, no hi ha gaire parafernàlia. Aleshores, mitjans petits, què han triat? Doncs han triat bàsicament herois, han triat Los Increïbles, el Son Goku, Ladybug i l'Arale. Vale? Llavors seran els maquillatges, la base serà totes el mateix, i així, menys problema, i després, depèn de quins, hi haurà algunes petites variacions i ja està. O sigui, aquest any no ens hi matem. Exacte. Com ja sabeu... Que si voleu fer el que vulgueu, que la imaginació és lliure. Que si voleu fer virgueries, podeu fer virgueries, nosaltres encantades de la vida, però sabem... Bueno, sí. Sabem com és la vida. Sí, i sabem que estem ja a finals de juny. A veure, que jo em poso la cosa aquesta, la BB Cream, que és com una crema aquesta d'allò, jo aquesta que és en polvo, però si la teniu en líquido també, la base que tingueu a casa o li mangueu a la tieta o al tiet o el que sigui, i ja està. Aleshores, això molt fàcil. Crema hidratant al principi, que no n'hem posat. Sí, és que aquesta ja és crema hidratant, Si us poseu aquesta així, ja no cal res més. Ja ho mates tot en un d'això. Jo em posaré ara la cosa aquesta, em posaré l'altra, i ara tornem. Hala, doncs ja està. Ja ens hem posat la primera potingue. Primera potingue posada, no d'allò. Ara, coloretes. Coloretes. Ja recordeu que són japos, són japonesos i poc d'això, i bueno, doncs tenim aquestes, que esto és el bronzer, el més marrón, l'altre és un colorete i l'altre doncs també. Bueno, és igual, que el que tingueu a casa o el que li mangueu a la veïna. Exacte, i posarem, doncs, mira, jo li poso el del mig, el que és així com rosa. El rosa, sí, va, jo també. Avui me'n poso una mica més per anar d'Arale, vale? Vale. Els japos i sí van poc maquillats, però... Com que és teatre, vosaltres feu el que vulgueu, i si volen pintar com una porta, doncs vosaltres mateixos. Doncs també. El que no posarem és bronzer d'aquest, ho fem molt simple. Vale, ja està, ja ho tenim. Sí? Me vas a posar una mica palès, jo també, por envidia. I ara què? Doncs ara, a veure, si féssim l'Arale i el Son Goku, doncs alguna sombra d'ulls, alguna coseta, una mica l'Arale com blaus i liles, i el Son Goku, doncs, potser més taronjosos, no? Taronja, blau, verd, del drac. Sí, vols que t'ajudi jo, que veig que estàs... Si teniu paletes d'aquestes així de colorines, doncs, bien. Si no, també, el que tingueu per casa. Sí. Fins i tot això ho podem fer amb la... Com que és una mica així, ho podem fer amb el dit, s'ho poden fer elles. A veure, jo m'agafo el taronja, jo faig de Goku. Jo faig d'Arale. I així doncs tenim... M'agafaré lila com el cabell de l'Arale. I doncs així tenim el mismo... El mateix però diferent. Si sou creatius, podeu... I el nen es deixa, o la nena, podeu posar-li candela. Sí, podeu fer també alguna cosa amb llapis, algun símbol japonès, o no sé, vosaltres mateixos. Què et fas, la ratlla? Sí. Mira, jo em faig una mica així la ratlla amb el mateix... com es diu això? Amb el mateix verd de sombra de ojos. Doncs jo també. Jo ho vaig a fer-ho amb el blau, no? Que m'he fet lila, doncs blau. I pintaré la banda de dalt, diguéssim, la línia de baix. També va. I la pintaré blava. Jo faig només fins la meitat. Si es deixen, Si no es deixen, cap problema. O n'hi ha algunes que igual s'ho poden fer elles, Amb supervisió d'un adulto, perquè encara són... no les deixeu allà i... No. A saber lo que puede pasar. Sí, clar, que et pots trobar qualsevol cosa. Vale, i després, això seria la base. Sí. Pel Son Goku, doncs podeu agafar un nou color, per exemple, allà. Allà, nosaltres el Tochano. Però aquí en teníem més. Sí. Bé, és igual, aquí, que tinc el taronja aquest. Sí. Podeu agafar un color d'aquests. Sí, una mica polvos sueltos, Ens recordem dels polvos sueltos.
Passellar-la. per segellar el maquillatge i canviar perquè anem d'un maquillatge que és més sec a un que és més gras. D'acord? L'aiguacolor és gras i els altres de pols i això doncs són secs, efectivament. O ceres, Sí. Aleshores, segellem i ara anem a la part d'aiguacolor. Tu què faràs aquí? Jo faré unes boles del drac. Faràs unes boles de drac. Vale. Sí. Vale. Jo podria fer algun signe japonès, però jo potser ho faria amb un llapis, Pues eso, ara venim. Vale, pues ja està. O sigui, jo el que he fet ha sigut unes rodones amb taronja i les estrelles, com que no es veuen, Sí, de lluny, puntets. puntets. O sigui, he fet 7 boles, pues 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, més o menys. Les boles de drac. Les boles de drac i una mica de verd així voltant com si fos He trobat un símbol japonès, com de casa, però també es podrien fer, jo què sé, les ales de l'Arale, vosaltres mateixos. I la destressa que tingueu vosaltres en dibuixar. Sí, això és important. Sí. I ja està, fins aquí acabaríem. Ah, no. No, perquè ara anem a fer... Espera, no, un moment. Què? Hem de brillar! Purpurina. És que al meu nen no li agrada. A la meva nena. Pues no li posis. És que al meu nen li agrada la purpurina. Pues l'embadurnes. Així tal qual, no... Sí. Sí, que se m'ha caigut la purpurina a sobre del nen. Si està encantat de la vida, pues ja està. Exacte. Aleshores, anirem a posar aquí... O aquest verd, o... El que tingueu per casa. El que tingueu a dir així, ala. Vale, doncs ja està. Un lila, l'altre verd, bola de drac, el drac Cheron. És que no vull fer les boles de drac perquè el meu nen o nena vol el drac. Que la suerte t'acompanyi. Bàsicament, que la suerte t'acompanyi. I ja tu t'apanyes com la teva destresa. Jo ho he pensat, però he pensat, fes les boles que és més fàcil. I se li dius, nen, que maques que et queden les boles del drac. És que les boles de drac són el tot, Aurora. I ja està, no, o sigui... Anem a buscar les boles de drac, no diu anem a veure el drac, no. Anem a buscar les boles de drac. Pues tu li dius això, ai que guapo que estàs, i ja està. Vale, i ara, un cop acabat, anem amb el mateix maquillatge a veure les Ladybugs i els Increïbles. Aleshores, és exactament el mateix antifàs, los Increïbles el porten negre i la Ladybug el porten de color vermell amb topos negres. Vale? Aleshores, el que sí que pues, és el que hem fet al principi, menys les boles i la cosa sí, aquesta. Això ens ho estalviem. Entonces, per no desmaquillar-nos, si tornem a maquillar així, aprofitem el viatge. Tu quin fas? Quin vols fer, M'és tu? igual. Doncs la Ladybug el faig jo. Vale. Farem la forma... Pues ja està, o sigui, no té més. L'antifàs, els Increïbles, he vist alguns que porten aquí la Ida Increïbles, que podeu fer amb daurat, amb vermell, amb groc, amb el que tingueu, amb blau, feu així, i se queda una mica soso i que no sé què, que no sé quantos, pues... Purpurina! Vale? Mai hi ha prou purpurina! I ho poses, per exemple, així. Mira, jo aquí al voltant de l'antifàs. Que no tinc purpurina. No passa absolutament res. Un moment. Que no tinc purpurina, però tinc una paleta amb sombres d'ulls que brillen. També les posem. Doncs mira, ara agafaré i posaré a l'altre costat lila, perquè sí. I tiquití. Sí, el lila aquest queda... El lila queda... apagat amb aquest negre, però bueno, segur que hi ha algun altre color que no queda... A veure, es veu, Jo veig el... Aquest. Més. Aquest, el cobre este. Sí, jo me n'he posat pel nas, a mi m'agrada aquest color. Que en teniu daurat? Doncs... daurat. Que teniu... negre? Doncs negre. Que teniu platejat? Doncs platejat. Doncs ja ho tindríem, seria això. Sí, una mica esquizofrènica, Ladybug, bola de drac. Però és perquè veieu que una mateixa base li fas un detall d'una manera, un detall d'una altra i és una cosa o és una altra. I ja està, i si m'apures agafes i fas una mica així, ai que m'he equivocat, ja està. Ja està. Doncs res, que doneu-li like, subscriviu-vos, toqueu la campaneta i si voleu fer-li un clap al clap, ens ajudeu molt. Fins ara! Adéu!